Tornem, un any després, amb una nova entrega de Pilar Fonamental. Cert és que costa trobar-ne de protagonistes capdavanters a les falles d'Algemesí, però mai ens fallaran les falleres majors de la ciutat. Ja ha tornat a casa, per això l'he convidat a la meua. Avui ens recordarà tot el viscut al seu any de regnat. Avui és Pilar Fonamental, Carla Carbonell i Suc, fallera major d'Algemesí, 2024. Carla Carbonell, fallera major de la ciutat d'Algemesí, 2024. Bona vesprada. Bona vesprada. Comenta'ns un poc, així a nivell general, com ha sigut el teu regnat com a fallera major, si era el que esperaves. Per a mi ha sigut un any superespecial. És cert que porto esperant aquest any molt de temps. Com he explicat altres vegades en altres entrevistes, per circumstàncies de la vida, feina, circumstàncies familiars, no havia pogut ser abans i mira, la vida ha volgut que fora ara, estant casada amb 2 xiquets, que poden parecer a simple vista, potser el tema dels xiquets, que siga un problema per a poder dur endavant el càrrec, però la veritat és que jo ho he portat superbé, perquè he tingut molta ajuda en aquest aspecte. Tinc la meva mare, ma tia, la meva sogra, que s'han pogut fer càrrec dels xiquets, i després, en quant a vivències, ha sigut un any superespecial, superemotiu. He tingut molta sort amb el meu cor d'honor, amb la cor d'honor infantil, la delegació infantil, tota la companyia que he tingut alrededor. Hem exprimit els moments al màxim, i és un any sens dubte que jo crec que totes tornaríem a repetir amb els pares, inclús dels infantils, que també han fet una bona colleta. Tota la junta local, Juanvi, de Yanira. La veritat és que ho hem passat genial. Ha sigut un any meravellós. Canvia molt ser tu fores fallera major de la teva comissió en el 2008? Canvia molt ser fallera major d'una comissió a ser fallera major de la ciutat? Sí. Sí, perquè sent fallera major de la teva comissió, que jo ja fa molts anys a més que vaig ser, és tot com més familiar, més d'estar per casa. No n'hi ha tant de protocol. Quan tu passes a ser fallera major de la ciutat sí que has de seguir uns protocols marcats per junta local que sí que fan que molts actes siguin més seriosos, a més que tens un mogolló d'actes on tens que acudir fora, que està genial perquè coneixes i vius experiències en altres llocs, però és cert que tens moltíssims actes on acudir i sent fallera major de la teva comissió, llevat dels caps de setmana de presentacions i els actes merament dels 3 dies fallers, no tens més actes on acudir. Has parlat al principi d'esta entrevista, no?, de una dona casada amb xiquets. Sembla, és cert que no eres la primera i esperem que no siguis l'última, no?, però sembla que el càrrec de fallera major ha d'estar com lliure d'obligacions familiars, no? I tu has dit que ho has pogut dur endavant. No n'hi ha cap impediment, no? No. És cert que el tindre, com tu has dit, obligacions familiars, a lo millor pensem que no tindrà temps per acudir als actes que ha d'anar, o que farà més xiquets, o podrà, sí que es pot. Si tu tens alrededor gent que està disposta a ajudar, com ha sigut el meu cas, no n'hi ha cap inconvenient. De fet, ens hem apanyat superbé, i els xiquets mateixa també han viscut aquesta experiència amb mi, i m'ha paregut també molt bonic, perquè si ho haguera fet fa anys, quan no haguera estat casada ni haguera tingut xiquets, haguera sigut també molt xulo, però és cert que m'han tocat aquesta vivència amb ells, ells han pogut veure de mi, han pogut veure tant ells com el meu home, i és això, jo crec que tot depèn de l'alrededor, de la persona i de les circumstàncies, de l'ajuda que tinga per a portar a terme aquest càrrec, que és cert que també cada vegada jo crec que anem superant-nos i cada vegada tens més actes on acudir i arribarà un moment que sí que la persona que es presenta pensa que haurà de plantejar-se com és la seva circumstància de vida personal, perquè sí que tu t'has compromès ja d'acudir a tots els actes, a més pense que és així. Que una fallera major de la ciutat que es presenta ha de ser conscient que es presenta amb totes les conseqüències i això repercuteix a acudir a tot el que pugues. A més que és una experiència única i has de viure-ho. Aleshores sí que pense que en un futur sí que s'haurà de plantejar ja no només a circumstància familiar, sinó a circumstància també laboral, que tingues caps de setmana, que pugues acudir al que pertoca, perquè ja dic que és un any únic. Sabem també que en Algemesí sembla que menys, però sí que és cert que en altres poblacions està costant molt tindre fallera major, també per l'exposada que està, per la quantitat d'agenda i d'actes.
¿creus que la fallera major del Algemesí en este cas té potser una agenda massa extensa i s'hauria de reduir? O creus que està en aquest nivell? També comptem que en Algemesí també és un poble que comença les presentacions al mes d'octubre. Hi ha altres poblacions que tenen més agenda, però les falles, les mateixes caps de setmana comparteixen la presentació i no estàs tan lligada durant tot l'any. Com veus tu aquesta situació? A veure, doncs tant jo com la meva acord, per lo que hem comentat, hem tingut en aquest aspecte sentiments contraposats. Per una part, jo crec que qualsevol fallera major que es presenta a la fallera major de la ciutat, crec que ha de ser conscient, i això ha sigut sempre així, que has d'acudir a totes les presentacions de les comissions cada dissabte. Això no canvia i això ha sigut així sempre. Aleshores saps que... I et presentes sabent que aquests actes els tens sí o sí. A part d'això, altres localitats te conviden a les seves exaltacions, a presentacions de llibrets o de coses que fan i pense que és una experiència, com he dit, molt bonica, molt enriquidora, et permet eixir de la teva localitat i veure altres formes de viure les falles i pense que és necessari també, a més que com a fallera major de la ciutat, l'eixir i que et conviden a això plena d'orgull, el poder anar i representar la teva ciutat. Per altra banda, sí que és de veres també que, sobretot, ja parle dels dies de falles. I més aquest any que hem tingut també un dia 16, que ha sigut un dia més, que ens encanta i és genial, però que arriba un moment que sí que hi ha moments que dius ai, necessite un break, necessite parar, necessite descansar. Sobretot per això, per el cansanci, la son... Aleshores és un poc com... Pense que sí, que vull canviar tots els actes perquè vull que exprimir el moment al màxim, però sí que sobretot els 3 dies de falles, que són més intensos, sí que arriba un moment que jo crec que això és inevitable. Que el cansanci sí que dius, si poguera ara parar un ratet i descansar, ho agrairia. Aleshores jo pense que això, que saps que és una experiència d'un any al màxim i a tope i que has d'estar a tot, però també és una experiència que quan acaba dius, no perquè tinguis ganes de que acabara, sinó per recuperar un poc la vida normal i per tindre aquests moments de descans i de relax que no has tingut durant l'any. Aleshores crec que és una experiència de viure un any i ja. Com creus que veuen a la fallera major de la ciutat en general les comissions falleres de la ciutat? Jo crec que és una figura que totes les comissions, almenys des de la meva perspectiva, des de lo que jo he viscut aquest any, jo he rebut moltíssima estima per part de totes les comissions. Tant quan hem anat als seus casals, quan te veuen i te diuen paraules d'estima, quan penses una fotografia i te la comenten, quan t'envien un missatge, una cridada... I és cert que jo, per lo que he viscut, jo estic superencantada en com m'han rebut en cadascuna de les 11 comissions, en el tracte que he tingut amb els presidents de cada comissió, perquè és cert que a mi m'ho han fet superbonico. Amb cadascuna dels representants d'aquest 2024 també de cada comissió hem creat també un vincle i ens ho hem passat superbé en les exaltacions. Aleshores, si jo he de donar la meva opinió, jo penso que és una figura respetada, que és una figura estimada i jo estic molt contenta en tot el que he viscut aquest 2024 respecte a les comissions que formen la nostra ciutat. Ha sigut la primera fallera major en aquest cas que sí que ha viscut des de l'inici el canvi de norma per el Congrés Faller que va tindre lloc a la nostra ciutat. Has notat alguna diferència respecte del que tu veies com una fallera normal a les falles majors de la ciutat o a les Corts del que tu has viscut? O creus que realment el tema falleres majors i Corts d'Honor està en un mateix nivell com estava abans? Sí que hi ha hagut alguns canvis. Per exemple, tot el tema de la delegació, que l'hem tingut ja com a oficial, que em pareix superbé, perquè al fi i al cap els xiquets també pensen que han de tindre el seu lloc. I en quant a actes i en quant a... jo ho veig similar. És cert, per exemple, que a mi jo vaig viure l'any passat actes compartits amb els representants de 2023, que va ser la Fira i va ser la Pilarica, i que aquest any ja no em toca viure'ls. Pense que és lògic. Pense que jo al fi i al cap ja m'he despedit, em vaig despedir l'últim fin de setmana d'abril, l'últim cada setmana d'abril, i pense que el lògic és que aquest dissabte ja proclamem a les noves falleres majors que siguen elles ja les que des d'un inici visquen tot el que queda aquest any ja com a elles són les representants.
Perquè al fi i al cap jo ho penso i sí, a mi em queden alguns actes pel mig, però ja no soc res, com si diguérem. Ja trobo que tot el protagonisme l'han de tindre ells i ho veig jo xiqui normal, com jo el vaig tindre l'any passat per aquestes dates. Com veus que la següent falla major de la ciutat siga de la teva comissió i a part de la teva taula, no? Del teu grup de la falla? Molt bé, la veritat que jo a Jessi, no puc dir el contrari, l'estime molt. Som falleres de tota la vida de la falla del CID, com tu has dit, és del meu grup de la falla, de la meva taula, i a més foren també falles majors de la comissió en poquets anys de diferència. De fet, Jessi va ser la meva regina del foc, perquè en aquell entonces encara existia aquest càrrec, i jo sé que Jessi és una persona molt fallera, sé que Jessi tenia moltes ganes d'aquest càrrec, i la veritat que em vaig alegrar molt per ella quan va eixir. Pense que qualsevol de les dues candidates serà apta, perquè també sé les ganes que tenia també Cristina respecte a aquest càrrec, i també puc dir que és una persona que l'he conegut fa poc, des que he tingut ja més contacte en junta local, i que també era un càrrec que ja mereixia, i qualsevol de les dues hauria sigut apta. Evidentment, Jessi és de la meva falla, la conec molt més, i m'alegra moltíssim també que puga gaudir del mateix que jo he gaudit. Ja hem estat en contacte, ja està preguntant-me coses i està superemocionada. Has dit, no?, que heu compartit un poc, no?, que foreu falles majors sobre els anys 2000, ara heu sigut falles majors, o sigui, ella serà falla major de la ciutat en els 2020 i pocs. Ixa diferència de viure-la en els 2000 a viure-la en el 2024, que ens diuen, no fa ja massa temps, tu què diries a aquestes persones? Sí que fa molt de temps. De fet, jo he tingut moltes converses en el meu acord, sempre opera, de comparar quan jo vaig ser cor de la fallera major de la ciutat, que va ser en 2009, perquè jo vaig ser fallera major de la falla 2008, 2009 de l'acord d'honor de la fallera major de la ciutat. Per aquell entonces no teníem cort infantil, molt menys delegació, ni es plantejava siquiera, no hi havia fallera major infantil de la ciutat. Aleshores pense que hem anat donant passos endavant d'una manera gegantada. En quant a allà tindre la figura de la regina infantil, que crec que és necessària, perquè crec que també el món infantil té dret a tindre el seu representant, i me consta que la xicalla, hi ha moltes xiquetes que tenen ganes de poder accedir al càrrec i de viure-ho també. Per a nosaltres és alegria, perquè a nosaltres els menudets ens han donat molta alegria, tant el cort infantil com la delegació, que ens acompanyaren, tindre-los. De fet, per a mi, jo sempre dic que els meus feos i fers, aleshores crees un vincle també en ells, igual com en les famílies d'ells, molt bonico. I per altra banda, també en quant a actes, com hem estat dient, ni punt de comparació tots els actes, totes les coses que nosaltres teníem en 2009 a la quantitat d'actes que hi ha ara i a la importància que se li dona també a la figura de la fallera major de la ciutat, que sí, que en aquell entonces era una figura important, sí, però res que veurem com és ara, que està present en molts més llocs, que la conviden a molts més llocs, i pense que això és gràcies al treball que se ve fent tant de junta local com de totes les comissions, Ajuntament, crec que estem donant una importància a les falles necessària. I en quant a nombre de fallers també, que actualment crec que estem rondant els 3.000 i vamos, em pareix que les falles estan agarrant una importància que ja era hora, perquè al fi i al cap és una festa patrimoni cultural i material de la humanitat de València. Què és el que més destacaries de tot el que has viscut? En què és el que te quedes? A més de totes les experiències viscudes en cada casal que hem anat, en els actes que teníem, jo m'emporto les meus corts i la delegació infantil. Hem tingut una relació extraordinària, no hi ha dia que no puguem estar sense parlar-nos pel grup de WhatsApp que tenim, i és cert que són els que t'acompanyen, els que et recolzen, i per a mi una cosa molt important és que existís aquesta connexió i que siga per a bé, perquè al fi i al cap és la gent que va acompanyar-te, que va estar en tu, que va fer-te la festa, i la veritat que considero que jo he tingut molta sort i per a mi és un tresor que m'enduc per a sempre. Les corts i la delegació crec que s'ha creat un vincle que em pareix superespecial, i a més ja dic que sense deixar de costar tots els actes i tot el que he viscut, que això no m'ho lleva ningú, però és cert que a nivell sentimental em portes a persones molt importants a partir d'ara en la meva vida. Per anar acabant ja, molta gent t'escoltarem en el teu discurs d'acomiadament, però ara des de l'Espolí, comenta'ns el que t'agradaria dir-li a aquests falles que t'han acompanyat al llarg d'aquest any.
Doncs sobretot és donar les gràcies en majúscules a tot el món. Primer que tot, Junta Local, Juanvi, de Yaniga, que a l'haver estat aquest any més proper d'ells veus tot el treball que realitzen, que evidentment hi haurà coses que canviar, que evidentment hi haurà coses que anar millorant, coses noves que sorgiran, però crec que és indiscutible tota la gran tasca que s'està fent i prova d'això el creixement que estan tinguent les falles a nivell general, així que agrair-los a ells tot el suport que m'han donat. Després, a totes les comissions, com he dit abans, tot el tracte rebut per part dels presidents, per part de tots els fallers, per part de les juntes de cada comissió, que quan anàvem allí és cert que hem sentit molta estima, i agrair a tot el món faller del GMSI perquè crec que hem tingut unes falles immillorables tant a nivell d'oratge, que això no depenia de nosaltres però sempre ajuda, però que han assistit a tots els actes, que han estat a tot, que hasta gent que no conec ha tingut paraules d'estima de cara a mi, per això per a mi és superimportant, i que s'hagin quedat i que la gent et veja pel carrer i te diga uau, què veu has fet o què veu fer-se en la crida, és de veres, són coses que t'enorgulleixen, que te fan sentir bé. I sobretot també a la meva comissió, en especial també per tot el recolzament i tot el que han fet aquest any, que s'ha vist i que no s'ha vist perquè també han fet cosetes a mi a nivell personal, que és una comissió que no tenia cap dubte que anaven a estar aquí. Pues Carla, per haver sigut fallera major de la ciutat de GMSI, avui tens este pilar fonamental perquè ja formes part de la història de les falles de la nostra ciutat i ara únicament a mi sí que me queda dir, ja no sols com a membre de l'Espoli i responsable d'aquesta secció, sinó com a amic teu, benvinguda a casa. Moltíssimes gràcies també a l'Espoli, que també sé que heu estat propet meua i també heu estat recopilant fotos, fent publicacions, i la veritat que també és d'agrair veure que les persones que formeu l'Espoli d'una manera desinteressada hàgiu estat ahí al meu costat. Gràcies també per la nostra part, moltes gràcies. De vegades et toca, d'altres, mereixent-ho, no arriba mai, i altres sols cal esperar. Gràcies, Carla, per haver-nos representat. Tornes a ta casa, on t'hem estat esperant tot un any. Ha sigut un orgull poder-te entrevistar. La nostra història i les falles sempre han anat de la mà, ja amb les nostres àvies, la Quadraeta i la Portalaes. Un somni complit, un somni de nou compartit. Gràcies, Carla, per la teua entrega en favor de les falles del GMSI.